El nostre grup de recerca és un grup que fonamentalment té una íntima relació amb el Departament de Malalties Infeccioses i és un grup de recerca que fonamentalment fa recerca clínica, basada doncs, en tota l'activitat que fem amb els nostres malalts i que pretén traslladar totes aquestes àrees de recerca, que ara breument us en resumiré, cap a, diguem-ne, els nostres malalts. Bàsicament tenim tres línies, tres àrees de treball fonamentals. La primera és la dedicada a la infecció musculoesquelètica. La segona és tota l'àrea de la infecció relacionada amb els malalts immunodeprimits, incloent tant malalts hematològics com malalts amb transplantament d'òrgans sòlid. I, per últim, tenim tota una àrea dedicada a el que seria pròpiament la infecció nosocomial, tant a l'àrea d'infeccions per microorganismes multiresistents com, sobretot, en aquelles àrees en les que estan més habitualment presents, com les unitats de cures intensives, i després també fem estudis específics per diferents patògens, fonamentalment estafilococàureus i bacils gram-negatius.